Alguns admiradors de David Carabent podien témer que el concert de dissabte al vespre a l'Orfeó Popular Olotí fes que el cantant de Mishima obviés els temes més cèlebres de la banda. No va ser així. El Petit Teatre va acollir un concert de format reduït en una gira que Carabent fa per presentar el llibre que ha publicat per retre tribut i explicar les lletres del seu grup. I en el bolo hi van cabre temes molt celebrats, però també d'altres menys habituals. A mesura que veus la reacció del públic a un repertori, el vas millorant i fins i tot al final compons cançons per aquell moment del bolo on saps que la gent dimiteix una mica de l'atenció de l'espectacle. Llavors, treballes ja gairebé pel directe. El format aquest més reduït, que vol posar en primer terme l'aproximació més lírica, l'esforç d'escriure lletres i les tècniques que he trobat o els personatges que m'han interessat, doncs evidentment el que és primordial aquí és donar a entendre això, tradicions, influències. Mai més pensar en tu, cada dia, mai més pensar en tu, cada dia, pensar en tu, mai més. Aquest format també va permetre encabir, per comprendre les influències de Carabent, poemes musicats de Joan Vinyoli o versions en català de Brassens o Randy Newman. Tot i el tipus de concert més aviat reduït, el públic va celebrar notablement els temes i fins i tot els músics van haver de fer un improvisat segon bis per tancar la seva actuació a Olot.